Hola, bona tarda, benvinguts a les càpsules backstage de la Casa de la Música. Avui estem aquí amb Panellet, que tocaran d'aquí una estona. La primera pregunta, vosaltres dieu que feu punk dolç. En principi, dolç no és el primer adjectiu que et vindria al cap quan penses en punk. Com és això? Bueno, per nosaltres sí que és dolç. Si tu penses en el punk rock, és quasi tot més dur, no? I nosaltres és com una vessant molt més melòdica, molt més enganxosa, no? De lo que és el punk rock. I és per tots els públics, per això és dolcíssim. I això us porta doncs, públics diferents del que trobaríem a un concert de punk més... Clar, més això dur? ens trobem en què venen nens petits, en què venen gent gran i en què venen gent de la nostra edat, que són gent jove. Llavors, que és a la resta. I clar, vull dir, pots agradar a molt tipus de gent i això està molt bé. També parleu de la música, però també suposo que les lletres són diferents, no? Hi ha lletres de punk més polítiques, les vostres són més quotidianes, segurament, no? Això també... Algú la vol contestar? Bueno, pues sí, les lletres són de tonteries, veritat. Són coses que hem vist, sobretot són influències de la tele que hem tingut i coses que hem crescut des de quan érem petits i d'això van les lletres, bàsicament. Quotidianes. Quotidianes, molt televisives, deies també. No sé, jo quan vaig llegir Sputnik vaig pensar en el programa de tele, no sé si era això o no. Era una de les referències que volíem fer servir perquè tots vam créixer amb aquest programa i ens va marcar tot. Però també Sputnik té un altre sentit, que és company de viatge, i també volíem que aquest CD pogués acompanyar a molta gent. Són televisives però també són molt generacionals, no? Perquè Sputnik, la Montse Guallar, el cor de la ciutat, és una generació, no? També. Clar. Bueno, connecta amb la gent de la generació, no sé què pensen. Intentem a les lletres ficar coses actuals també, no? Però sí que parlen d'aquella generació i no sé què pensarà la gent més jove que els millennials, no? El Galtes alguns no el coneix. Què passa? Estan parlant de la generació, no? Jo és que sóc més jove i realment, pues, per exemple, el programa aquest d'Amor a primera vista, quasi que no tinc records de Montse Guallar. Jo la tinc del cor de la ciutat. Denver el dinosaure sí que el veia. Tinder ja? No. Amb el mòbil instal·lat Tinder, Sí, des de l'embrió ja estava amb el Tinder. Denver és el dinosaure, no hi havia caigut gens. No me'n recordava gens d'aquesta sèrie. Ara m'heu fet aquí també. El dinosaure amb ulleres de sol. A més de lletres de televisió i tot plat, hi ha una que es diu El llac petit. Això és super local. La gent de fora de Terrassa sap de què parleu o han descobert aquell lloc misteriós? De fet, ahir vam anar a un concert i hi havia un noi de Sant Cugat i ens preguntava és veritat, ens va preguntar, però és veritat, és el llac del llac petit, oi? Nosaltres, sí, va d'aquest llac. I sí, bueno, és un lloc superguai, no? Que passen coses molt xules allà, que hi ha cotxes, no sé si els nens també veuen això, pues, que sàpiguen que hi ha gent allà amb els peus en ciment i que passen coses molt maques allà. Abans de fer l'Operació Triunfo hi havia altres coses allà, a l'hospital del sanatori, tot allò. Una mica d'història també per les generacions més joves. Aquest discos l'ha produït l'Eric Fuentes. Què tal l'experiència de treballar amb ell? Era la primera vegada que comptàvem amb un productor a l'estudi i la veritat és que va sumar moltíssim. Sobretot en tema d'harmonies a la guitarra i el fet de cantar 2 tons per sobre del que ho fèiem, pues es nota. En realitat en el so final té molt més, no sé, té més cos, no? I també volíem una visió externa, sempre molts cops quan estàs tancat tot local al final perds una mica la perspectiva i volíem algú des de fora que ens ajudés una mica a dir això sí, això no, què funciona, què no. Però sí, va estar positiu en general. El resum de les 2 aportacions dels meus companys és positiu. No us he preguntat per una cosa molt òbvia, que és la indumentària. Tothom ja l'ha vist, salta a la vista. Com s'us va acudir això de buscar aquesta... Això va ser des de l'inici, que a part de la música volíem fer com algo més visual, vull dir, per poder cridar una mica l'atenció, i vam pensar les típiques armilles texanes que són punk rock i la barretina que és el nostre barret de cowboy català d'aquí. Als Estats Units tenen el típic gorro de cowboy, però aquí els cowboys són la gent de camp, són la gent que va amb barretina. Molt bé. Avui toqueu a Terrassa, toqueu a casa. Què
què espereu de tocar a Terrassa? Sou profetes a la vostra terra, això tan típic. Doncs moltes ganes, perquè portem bastants concerts, no sé si 10 o 12, i per Catalunya i també algun per fora també, i amb el disco nou encara no hem vingut a Terrassa, i moltes ganes de que els amics, la família, també tothom es pugui acostar i puguem compartir-ho amb ells. I a la Jascava, que és un lloc així mític que havíeu Doncs tocat estem bastant algun flipant, cop. perquè clar, vull dir, és d'una supersala, però sembla que ara estigui tancada el jazz. Últimament no tant, però ja només la prova sona flipant i és un honor poder tocar aquí. I tens el Ferraz allà. També. Que també és una icona de la ciutat. També. No sé si us intimida o us inspira. A mi em venia coses quan era petit i anava a Ferraz. A mi sempre m'ha caigut bé. A més, mirava el bàsquet a la tele quan allà a la botiga. Bueno, abans has dit que hem fet 10 o 12 concerts amb aquest disco. Sí. Amb l'anterior n'hem fet més, clar. Si no, hem fet molts concerts, n'hem fet 10. O n'hem fet 3, saps? Quants? La presentació del disco, però ja fa gràcia de poder venir a la teva ciutat. Ja fa gràcia, eh? Que se Molt bé. senti. Ens confirmem tota l'estona, volem estar segurs de tot. Esteu molt coordinats. Tenim un criteri unitari. Si no, després hi ha represàlies. doncs molt bé, esperem que vagi molt bé el concert aquí a la Jascava. Pues que moltes no us gràcies. intimidi gaire al Ferraz. No. És que allà no es veu, però allà està amb la trompeta i està patint. Sí, el públic no ho veu, però jo crec que han passat per la Jascava la gent que va veure això. I l'ha Veuen a vist Tete algun Montoliu cop. i a Ferraz. Doncs que vagi molt bé, que disfruteu molt. Pues moltes gràcies. Moltes gràcies. I que hi hagi